Una salutació del maquinista i al·lucina. Han pujat la primera sense reformar, de seients d'usos. Els que estiguin asseguts baixaran quadrats a Puigcerdà. Quins collons que tenen. A més, ha que arribar tard. Al·lucina. I aquesta, aviam, aquesta, la 108, sí, aquesta és reformada. Cap a Puigcerdà, i els que vagin a davant els haurà quedat guapo el cul. Ja hem acabat.